Ja es posa la bandera al balcó de casa? Fem ballar una mica, Veracruz. Jo crec que el Lee i en Arnau ens podrien ensenyar. L'Igor diu que hi ha garotes a premiar. No hi veus que si no vas en compte et pots punxar. Aquests equinoderms no són pas de fiar. Garotes són garotes, les garotes de premiar. Garotes són garotes, les garotes de premiar. És el ball de cintes. Què passa? Per què no hi està? Els vaixells, que no conec i em venen molt. Els vaixells, sí, són Nosaltres ho dic que volem. No pots fer res, Omar. Només ets un burgès mimat. Burgès mimat? Tampoc diràs de les teves paraules, rata premianenca. Pirates, apunteu-vos-el! Sempre t'ho he fet jo, germanet. No em deixis en ridícul, germà.